tal? Bon dia. Catalunya té una ocupació rècord, 3,76 milions d'afiliats i 7.300 parats menys, liderant la baixada del sector serveis lligat al turisme i l'industrial. El Banc Sabadell vol seguir sent independent i no es fusionarà amb el BBVA. En clau electoral, Enric Juliana va pronosticar al versió RAC1 amb Marc Serra que el PSC guanyarà, però no hi haurà govern fins després del 9 de juny, després de les europees. Puigdemont proposa reduir la burocràcia i Aragonès condiciona els pactes a les propostes. Macron i Xi demanen una treva olímpica a totes les guerres durant els Jocs de París. L'Hospital de Sant Pau ha trobat una causa genètica a l'Alzheimer que afecta 1 milió de persones a Espanya. En futbol, avui tenim tornada de semifinals de la Champions amb un PSG que intentarà remuntar l'1-0 de l'anada contra el Borussia de Dortmund. En bàsquet de NBA, Minnesota ha posat el 2-0 contra Denver, 80-106, a semifinals de conferència amb 27 punts de Karl Anthony Towns i 27 també d'Anthony Edwards. Nova York també ha guanyat, en aquest cas a Indiana, 121-117 amb 43 punts de Jalen Brunson. I aquest que veieu en pantalla és Victor Wembanyama, triat rookie de l'any, millor jugador novell d'aquesta temporada. Avui que és Santa Gisela, felicitats i per molts anys si celebres aniversari. El temps, matí amb sol, però a la tarda pot ploure en gran part de Catalunya. Temperatures un pèl més baixes, cuideu-vos. Això és tot per ara. Gràcies per la vostra atenció i que passeu un molt bon dia.